Bé, nois, encara ens queden 3 partits comptant el d'avui, d'acord? Una cosa vull que quedi molt clara. Hem guanyat la Lliga. Sí, ens han fet el passadís, també, però no vull que us deixeu endur per l'eufòria. Va, deixeu-ho tot aquí. Va! Per cert, on és el Xavi Torres? Hola, Pep! Ja estic aquí, disposat a fer un hat-trick! Hat-trick! El programa que presento, que es diu igual que els 3 gols que marcaré avui. Perdona. Escolta, jo avui he alineat un altre Xavi Torres. Tu vens del Barça B? No! Jo vinc de TV3. Per cert, estem engegant una nova campanya perquè TV3 es passi a dir, a partir d'ara, TV3 títols! Copa, Lliga i Champions! Va, tira. Samuel, vine! ¿Qué pasa? No puedo venir, Pep, no puedo venir. Si estoy aquí, no estoy en el campo. Si no estoy en el campo, no marco. Y si no marco, no puedo tener la bota de oro. Aquest clatallot era de mentida. Aquest programa està en contra de la violència. Què? Més tranquil? Sí, gracias. Me encantan los métodos pedagógicos del mister. Un gol! Sí, senyor, molt bé. Molt bé, tu, molt bé. No me digas esto. Dime Pichichi. Udi, vine, ràpid! Eidur Rasmari Gudjonsen. Els seus companys li diuen bacallà, tot i que no és gens salat. Possiblement la imitació més efímera del Cracòvia. ¿Qué quieres, mister? Res, que està a punt d'acabar la temporada i encara no havia sortit al Cracòvia. Saluda. Hola. Vaya, qué mala suerte. No passa res, Gudi. Va, vull un gol ràpid, va! Per què feu? He dit, Gudi, he dit un gol nostre, no d'ells, home, un gol ràpid nostre, allà, no d'ells. Vale. Penal! Això és penal! Va, nois, veniu tots, vinga, ràpid. Anem a veure qui el xuta. Chutador. Johnson no. Iniesta tampoco, que está lesionado. Chutador. Yo ya he marcado un gol. Gol. Sí, concretament, un gol cada 348 ocasions. No és un promís gaire esperançador, no, Pep? Tranquil, Xavi, ni jugo el que vulguis a que l'Etó marca. El que vulgui? Que vulguis. Lo pruebo desde la derecha y no me sale. Lo pruebo desde la izquierda y no me sale. Lo pruebo de penalti y no me sale. Así nunca seré bota de oro. Pobreto! En fi, com ho tenim, Pep? Amb aquestes pintes haig de cantar la cançó? Ho sento, Pep, però has perdut l'aposta. Catalàntic, mallorquín, català, com més antic, més unit. I aquí tots eren germans. És que no m'hi veig així, fot una vergonya terrible. Escolta'm, Pep, canta. Fes-ho amb Mercè Guisaga. Un xiquet, jaga, un xiquet pel carrer, un xiquet, jaga pel carrer. Ja falta la copa, de campió, en jaga per carrer. I tot, en xiquet, jaga.